El ple del Consell de Mallorca ha aprovat prendre mesures a mig i llarg termini que impedeixin la pujada de la taxa d'incineració. Ha estat per unanimitat de totes les forces polítiques. El Partit Popular considera incongruent que es penalitzi l'esforç de reciclatge que fa el ciutadà amb una pujada de tarifes que aquesta legislatura ha arribat al 40%. L'equip de govern assegura que comparteix la preocupació per l'increment de les taxes, però ha recordat que el contracte amb la concessionària Tirme, encarregada del tractament de residus, prové de la legislatura passada. El govern creu que la solució passaria perquè es tractassin altres residus, com els fangs de les depuradores, que a hores d'ara estan exempts de pagar.